Western? Català. Perquè és molt similar a la meva llengua materna, a l'italià. Ah. I sona bé, així que... Quant temps fa que estudies el català? 4 mesos. Quines llengües parles? Alemans, anglès, castellà, català i italià. Cara, molt bé! Molt bé! En català es diria Déu-n'hi-do. I quines són les vostres aficions? Aficions. A mi m'agrada ballar salsa. A mi també. El meu professor es diu Danger i viatja molt sovint a Alemanya.